Nou Confort és una empresa familiar jove i dinàmica amb 25 anys d'experiència que els avalen. Dedicada exclusivament a trobar el benestar i confort de les llars, comunitats de veïns, assegurances i empreses. Es dediquen a tot tipus d'instal·lacions, reformes, reparacions i manteniment. Calefaccions, climatitzacions, instal·lacions d'aigua, llum, gas, osmosis i descalcificadors. Nou Confort, projectes de visió cap al futur. Servei de neteja Pere i Àngel, desembussos, fosses sèptiques, inspecció de clavegueram, transports de residus ADR, urgències les 24 hores, omplim i netegem piscines i dipòsits de reg. Estem al carrer Sant Josep 107 de Vilassar de Mar, telèfon 93 750 20 71 o pereiangel.com. Arenys de Munt i Barça van empatar un gol en el partit que tancava la 17a jornada de l'Hockey Lliga Plata. A la primera part, tots dos equips van disposar de diferents ocasions de gol, però no van ser capaços de materialitzar-les i van arribar al descans amb empat a 0. A la segona part, el Barça va obrir la llauna amb un gol d'Ordóñez al minut 32. Però la rèplica no es va fer esperar i només 8 minuts més tard, Jordi Pérez al minut 40 aconseguia igualar el partit. La recta final va ser trepidant, ja que els dos equips es van llançar completament a l'atac i van generar diverses ocasions de gol, tot i que ja el marcador no es va moure. Jo crec que avui ho hem fet molt bé, sincerament, hem fet alguna errada. Ens fan un gol perdent una marca a l'àrea, que cada setmana que perdem una marca ens penalitza molt. Bueno, jo crec que un dia guanyarem perquè competim tots els partits, avui fins i tot hem tingut dos contraatacs i és veritat que la pilota aturada també és important. Avui hem fet una directa i un penal, que en altres partits, com el dia del Tordera aquí, per exemple, els vam ficar dins i això de vegades també compta. Però bueno, teníem un rival molt exigent, que ho ha fet molt bé, que són jugadors que en un futur o un present ja els veurem a l'Hockey Lliga segur, i jo crec que s'ha vist un bon partit. Penso que al final sabem que és una categoria que qualsevol punt s'ha de treballar molt. Aquesta pista, com et deia, és molt difícil, l'Arenys veu una bona dinàmica de fa dies, setmanes que no perd, i nosaltres veníem de 2 derrotes seguides, teníem que intentar puntuar l'abans possible per una mica que no s'entressin dubtes, i sobretot el que et deia, per el partit, per l'esforç, crec que podem estar satisfets. Tot i estant a la part baixa de la classificació, en aquesta segona volta del campionat, l'Arenys de Munt encara no ha perdut cap partit dels 4 disputats fins al moment. El proper partit de Lliga serà dissabte que ve, dia 16 de març, a les 8 del vespre, a la pista del Xum Massanet.